Hola, sóc Jaume Grau, del restaurant 13 Llunes, i en aquesta nova edició del Tapa Tapa us presento Le Macarrón. El macarrón es composa d'una galeta feta de merenga i curri, acompanyat d'un farcit d'ànec, poma i foie, que s'acaba amb una compota de figues i donarem un toc de taronja amarga. I bueno, aquesta serà la nostra etapa d'aquesta edició i esperem que vingueu al nostre restaurant a provar les noves suggerències d'aquesta temporada i aquí us estarem esperant. Gràcies.